Bona nit, benvinguts al Vicepresident de l'Ajuntament de Riudecanyes. El 30 de setembre del 2016, a les 10 del vespre, procedirem al seu inici. Hem tingut la base de la documentació del present ple, tenim el primer punt, sigui l'aprovació del corrent de l'acte de la sessió anterior. S'aprova. S'aprova, gràcies. El punt 2 és l'aprovació inicial del reglament d'ús de la sala de vetlles municipal de Riudecanyes. Un cop, com saben, ha anat en funcionament la sala de vetlles. El Consell ha recomanat tindre un reglament d'ús, bàsicament per preveure si hi ha determinades situacions conflictives, i per tant hem preparat un document que es va passar al Consell Comarcal, que és el que té d'acord amb els municipis, que regula l'ús, en cas que hi hagi peticions per tots els usuaris, com s'ha de reclamar, vigilància, quin horari, de nou, inicialment a les 10 del vespre, que és un tema purament tècnic de funcionament. Algun comentari bé? Doncs una aprovació, no? Sí, una votació. Un comentari, no, sincerament crec que creiem que és recomanable que si no tenim de funcionament, no? Qualsevol instal·lació que sigui de caràcter públic, malgrat que siguin pensant que tenim una instal·lació amb un cost que seria de l'inici, que no és l'hora que toca, però sí que volem fer constar que ja estem d'acord ja d'això. Malgrat aquesta. Passem a la votació. Abstencions, vots en contra, vots a favor. S'aprova. Passem al Congrés, que és l'aprovació inicial de l'ordenança fiscal 12.1, reguladora de la taxa per l'ús de les estacions de la sala de vetlles municipal, que bàsicament estableix els 150 euros per ús i tot el formalisme també d'aprovació de l'ordenança. Algun comentari tot? Sí, els 250 euros surten de què és el preu habitual? Sí, no, és així, no? Sí. Ja diem al voltant i s'ha vist que era el preu adequat. El Consell Comarcal ha regulat bona part de les sales de vetlles que ha fet la comarca per recomanar qualitativament que és el que ha consensuat tots els ajuntaments que tenen sala de vetlles